grata i deixat sobre la taula ploma i paper. A mi doneu-me la pau d'este riu ple de llum i el repòs de Déu en l'aigua amable d'este riu vagabund que també es queda a dormir alguna vegada com els gitanos sota el pont. Aquí sí viu bé si tens una xarxa i una pedra per fer que el riu es trenquen ferides redones. Vaig veure ahir un núvol en forma de nau de caro al col de l'alba recorrent tota la teula de la vall. L'Ebre és un bell riu, l'Ebre és un bell riu, sempre té coses noves a contar-te. Com que ve de lluny, coneix de tot, és aquí on l'Ebre arriba i s'obri, com un llibre lluent de tenques blaves. La cama esquerra va deixar-me gairebé paralitzat enmig de les seves aigues, encara massa fredes, el maig de 1952. Em tenia a la seva mercè. Podia haver-se venjat del mucós entremaliat que li llançava còdols o li pispava descaradament les madrilles amb la canya de pescar i que aleshores pretenia travessar-ho nedant per primera vegada. Jo he de reconèixer que quan llegeixo a Jesús Moncada sempre llegeixo un paper i un llapis i que vaig subratllant les paraules que no sé el que volen dir, que després les he de buscar en un diccionari moltes vegades, i si no tinc el diccionari a mà, naturalment. Per exemple, no sabia el que eren madrilles, tampoc sabia el que eren còduls, perquè és una paraula que jo no l'havia utilitzat, només l'havia utilitzat, només l'havia vist en les obres de Jesús Moncada. Bé, no va fer-ho. Renunciar a rebejar-me amb el mil homes temerari que intentava superar abans d'hora una prova sota la qual perdurava, sens dubte, un ritu ancestral, passar l'Ebre nedant, en aparença una simple emulació entre els adolescents de la vila. Devia suposar en altres temps haver adquirit la capacitat de sobreviure en un món lligat íntimament al riu, una força benèfica, però també maligna, contra la qual el nadó, i jo no vaig ser capaç cap excepció, encara era protegit secretament en pràctiques màgiques paral·leles a la cerimònia cristiana del bateig. Potser encara m'emparaven aquelles forces misterioses. El fet és que l'Ebre no se'n va empassar. Va portar-me suaument a la vora i em deixar en una glera. Mentre em refeia de l'esglai, estirat de boca terrosa sobre els còdols calents, la nostra relació va canviar. Sota la pell verda, lluminosa i alegre de l'aigua, acabava de sentir l'estremidora presència del regne tenebrós on segurament naixia la cega turbulència de les riades o la força sinistra que ofegava homes i bèsties. Ens fa ser de guiatge un estel i res a banda i banda, només aigua i vent, bon vent. L'Ebre és un bell riu, l'Ebre és un bell riu, sempre té coses noves a contar-te. Com un llibre lluent de tenques blaves.